Bona tarda, comencem. Bueno, podria ser el segon plenari de la legislatura, perquè el primer va ser de Constitució de l'Ajuntament, però malgrat que sigui el segon, jo considero primer, i com a Esquerra Republicana també el considerem primer, ja que és el que ha començat ja en el cartipàs municipal i també en ja el que són, com sempre solen fer, les dedicacions dels regidors que conformarem durant aquests 4 anys el que serà el consistori municipal. Bé, en aquest cas, tot el que s'ha portat a aprovar avui ha estat tots els diferents cartipassos, membres de la corporació que formaran part dels diferents organismes dels quals depèn l'Ajuntament de Roquetes. I, com no, també un dels últims punts a tractar ha estat el tema de les dedicacions del consistori, sobretot de l'equip de govern, i sobretot també les remuneracions tant als grups de l'oposició com a l'equip de govern en qüestió i l'alcalde. Bueno, la novetat que tenim en aquesta legislatura és que, a part del sou de l'alcalde, que, com tothom sap, sempre des de ja molts anys sempre ha estat una persona alliberada, pel volum de feina que es va generant a l'Ajuntament de Roquetes, que cada vegada és més intens i que, per tant, vol més temps de dedicació, s'ha considerat, també a nivell de l'equip de govern, de tindre una persona alliberada en la qual l'alcalde pugui fer més tasques de seguiment i de col·laboració en secretaria d'intervenció, atenent que l'ànima bàsica de l'Ajuntament, que són aquestes dues potes, necessiten algú que les controli i que, per tant, estigui també al damunt. I, per tant, això vol dir que l'alcalde se l'allibera d'altres àrees que portava també en el seu moment, com eren serveis, i en el seu temps també com a persona de confiança de l'alcalde i també com a regidor també portava esports. Per tant, ara per ara, la dedicació de l'alcalde serà única i exclusivament pròpia de l'Ajuntament pel que fa a les dues potes bàsiques que són secretaria d'intervenció, a part, evidentment, de la feina d'alcalde. Clar, per tant, totes les altres tasques, en aquest cas que tenia assignades, venen redistribuïdes en tres altres membres de l'equip de govern, que són les tres persones que tindran o bé dedicació exclusiva o bé dedicació parcial. I per què? Home, doncs perquè és molt senzill i molt clar d'entendre. Aquella persona que dedica bona part del seu temps, o pràcticament tot el seu temps laboral, i més, perquè els regidors de govern han d'estar, com aquell que diu, els 8 dies o els 7 dies de la setmana, les 24 hores del dia, pendent del que succeeix a nivell del municipi, implica que, sobretot aquestes persones que tindran la dedicació exclusiva o parcial, estan moltes hores aquí a l'Ajuntament i és just que, d'una manera o altra, estiguen, en aquest cas, remunerades per l'Ajuntament de Roquetes. Una al 100% i les altres dues al 70%. Això vol dir que també no trenquem tampoc ni el topall que ens ve marcat per l'Estat de dedicacions exclusives i dedicacions parcials, vull dir que per tant estem per sota, i a més aquest increment suposa un total de 52.800 euros, que si anéssim a parlar seria únic i exclusivament el sou d'una persona alliberada pràcticament una mica més que el sou de l'alcalde. De totes maneres, sempre ho hem dit, que tot el que són les dedicacions exclusives dels membres de les corporacions acaben sent una mica una baralla entre l'equip de govern i l'oposició. Però no és de justícia que un regidor que està treballant com una persona a una empresa o a qualsevol altre lloc estigui donat d'alta la Seguretat Social? Perquè és que, clar, al final resultarà que a la política només s'hi podran dedicar aquells que viuen de renda, com per cert, com allò que passava en temps de Franco, que els rendistes se feien alcaldes, no? Clar, si juguem en aquesta política de cobrar per dedicar-te a treballar a l'Ajuntament, per dedicar-te a treballar com a regidor i, per tant, de donar compliment a les àrees que portes, comença a estar mal vist, pot ser un moment en què la gent se plantejarà de deixar-se de fer política. Perquè és que, clar, deixar-te la teva feina per a ocupar un càrrec de responsabilitat a l'Ajuntament i que no el puguis cobrar, home, s'ha de ser molt tonto, parlant clar. Per tant, atenent que hi ha dues persones, les tres persones que en aquest cas s'alliberen, han deixat la seva feina, perquè cadascuna tenia la seva feina,
Home, el que és normal és que cobren. I a més és el que diem, una sí, dedicació exclusiva, però les altres dos al 70%. També perquè elles ho han desitjat, eh? Però l'equip de govern ho han consensuat. Vull dir que, per tant, escolten, senyors, si hi ha dedicació exclusiva a l'Ajuntament de Roquetes d'una persona i dos parcials, és perquè, com aquell que diu, han de cobrar el que pertoca i al mateix temps han de cotitzar a la Seguretat Social. Si no, hauran estat 4 anys aquí a l'Ajuntament que no hauran cotitzat a la Seguretat Social i el dia que s'hauran de jubilar, el dia que aniran al gestor i els diran que vull jubilar, els diran, senyors, vostès durant 4 anys no van cotitzar. Per tant, han de treballar 4 anys més. Home, no és de justícia. Hem vist dues actituds, en aquest cas, de l'oposició, que ja potser ens marquen tendències per a aquests 4 anys que venen. Una part de l'oposició, que és allò del wait and see, no? Espera i veure, en la qual la prudència fa que, bueno, en funció de com vagi la legislatura, hi haurà coses que votaran més a favor o més en contra, però no se'ls ha vist beligerants. I altres dos grups que, sí, s'han vist molt beligerants en contra d'aquesta proposta. La podem entendre, però no la compartim. Però el que no volem entrar són en demagogies estèrils i inútils, com s'han pogut dir aquí damunt, per exemple, com la de la reforma laboral. Què ens afecta a l'Ajuntament de Roquetes una reforma laboral aprovada pel PSOE, que la va aplaudir l'empresa, en la qual Esquerra va estar en contra perquè era una estafa al poble treballador? Això no ho hem dit, i en aquest cas jo no ho he pogut dir perquè tampoc fins ara no sóc portaveu del grup municipal, però ho denuncio aquí públicament. La reforma laboral del PSOE és una estafa en tots els ets i uts en convivència amb el capital. Per tant, Esquerra s'hi va ficar en contra perquè considerava que era una autèntica estafa i que no mos vinguin aquí en sopars de duro. I que, per cert, l'Ajuntament de Roquetes no tenen cap tipus de competència. Les tenen a Madrid el Partit Socialista. Això per un costat. I després, nosaltres l'hem estesa a tothom. Ara bé, si algú, en aquest cas, basant-nos en la demagògia, pega patades al sec de la cama, que conste que nosaltres pegarem patades al sec de la cama. I ho dic com a portaveu d'Esquerra i ho dic molt clar. Hem sigut sempre molt, hem intentat consensuar sempre molt les propostes, sempre. Però alerta, les beligeràncies i la mala fe també les sabem contestar. Per tant, veurem com va la legislatura i veurem si este tarannà que hem vist avui, segons de quin partit, continua així. Si continua així, mos tindran de cara. Ja ho dic ara, mos tindran de cara i combatrem en tota la normativa que tinguéssim a l'abast i a la mà. I serem durs, ja ho dic, ho serem durs. Si en aquest cas hi ha mà estesa i podem consensuar coses, avant. Portem molts anys a govern i sabem exactament el pa que s'hi dona dins d'aquesta casa. I nosaltres, d'una manera o altra, tots aquells grups polítics que han anat passant per aquí, ha hagut sempre en el seu moment, en bona part del seu moment de tots aquests anys, bona entesa, mà estesa, ha hagut alguns punts o alguns moments en què no n'ha hagut tanta, però normalment sempre ha hagut bon rotllo. Però avui hem vist que hi ha algun dels partits que el bon rotllo brilla per l'ausència. Doncs bueno, veurem com va la legislatura. Però us dic, mos tindran de cara, eh? Mos tindran de cara. I després, ja per finalitzar, avui, dijous, dia 29, comencen les festes majors. I per tant volem donar, jo també com a regidor de festes i també com a membre de l'equip de govern, saludar els roquetencs i les roquetenques que tinguin molt bona festa major, que tothom surti, que xale, que se ho passi a la mar de bé. Són 12 dies de diferents actes i esdeveniments, en la qual potser l'últim dia estarem morts, però el que desitgem i el que volem és que tothom se ho passi el millor possible. Gràcies al patronat per aquests 50 anys, gràcies també a la colla gegantera, que en aquest cas tindrem una nova colla gegantera i també en uns vestits també nous, en aquest cas la colla en qüestió. I bé, res més, bona festa major a tothom, als roqueteros i roqueteres, tal com acabo de dir, i a tota la gent dels altres pobles que ens estiguin escoltant i que, per tant, els convidem a vindre a la nostra festa major, que ja ho saben, són xaladores, són engrescadores i que tothom se'l passa a la mar de bé. Moltes gràcies.